en té 8 i li encanta anar a jugar a casa dels cosins, la Maria i en Pau. Tenen 12 i 13 anys i ja tenen mòbil. Estar un cap de setmana amb ells és descobrir un munt de coses. És meravellós tot allò que es pot fer amb un mòbil. Geocaching, veure vídeos de TikTok i YouTube. Mentre sopen, l'Helena es patega. Papa, mama, jo també vull un mòbil com la Maria i en Pau. Els pares es miren. L'Helena encara és massa petita per tenir un mòbil. L'oncle de l'Helena ho ha deixat clar. Pensa, Helena, que el Pau i la Maria fa poc que tenen mòbil i s'han compromès a fer-ne un bon ús intentant no distreure's o ficar-se en embolics. L'Helena es queda pensativa i diu: I si trec bones notes i estudio i ajudo a casa? Podré tenir un mòbil algun dia? Sí, i tant, quan siguis una mica més gran, com els teus cosins. I, sobretot, si t'acabes les bledes, diu rient el pare. Dit i fet, l'Helena comença a endrapar bledes com una boja.